Una altra de les operacions d'aquest eix de millora de procés i producte és fer els vins més saludables. Per un costat hem cercat noves estratègies microbiològiques per pal·liar els efectes del canvi climàtic. Que la vinya se'n ressent molt del canvi climàtic, al final el que ens passa és que els mostos tindran més contingut de sucres, per tant tindran vins amb més grau alcohòlic i al final tenim vins amb molta graduació alcohòlica que no volem vins amb tanta graduació alcohòlica. Hem treballat amb diferents llevats vínics, llevats saccharomyces i no saccharomyces. Aquests llevats són menys eficients en la transformació de sucres a alcohol. Així, partint d'un most que tingui una concentració de sucres, obtindrem un vi amb un grau alcohòlic menor, amb una graduació menor. El canvi climàtic també afecta a l'acidesa dels vins. Els vins són menys àcids, més plans, menys frescos, i amb la utilització d'aquests llevats som capaços de compensar aquestes pèrdues d'acidesa i frescor, i obtindre vins amb major frescor. Fins ara potser no era molt important quins llevats utilitzaves i no es mirava això, perquè ja ho teníem amb els mostos que teníem, amb el sucre que teníem al most o amb l'acidesa que teníem, i teníem uns vins correctes, però actualment amb aquestes modificacions que tenim del clima, amb menys pluges, tenim mostos amb més sucre, menys àcids, amb menys frescor, al final obtenim vins que no són els que el consumidor vol. Per això necessitem diferents estratègies microbiològiques, totes les estratègies que tinguem, per intentar modular i que al final tinguem els vins que el consumidor vol. Hem de tenir present que la DO Penedès té com a objectiu ser la principal o la primera denominació d'origen estatal 100% ecològica. Llavors, des del projecte el que hem intentat és acompanyar aquest objectiu amb l'elaboració d'un producte també demanat per part del consumidor.